Donava aquesta mica de retras que per una qüestió tècnica, com veus aquesta complexitat d'aquest escenari i d'aquest equipament tecnològic sempre solen passar coses d'aquestes en el darrer moment. Però bé, tenim temps, començam el programa de les festes avui, vos dan l'enhorabona per haver vingut aquí, també aprofitant per donar-vos en nom de l'Ajuntament molts d'anys d'aquestes festes de Sant Llorenç. Com veus en el programa començam en el pregó de les festes que enguany pronunciarà na Lourdes Melis, que és aquí present, com veus, i que ella va ser la que va obtenir la beca de l'Ajuntament de Sant Llorenç per investigar tot el tema d'aquesta activitat, que va ser d'aquesta activitat econòmica que va ser tan important en el segle XX, en el segle passat, des de l'any 1924 pràcticament fins al tercer, quasi les darreries del segle XX. Ens referim al tema dels brodats, en aquesta activitat econòmica que va ser tan important aquí a Sant Llorenç, que ella ha investigat durant molt de mesos, durant molt de temps. Ella és llicenciada per la Universitat de les Illes Balears. A més, també participa en un projecte d'investigació sobre els brodats i també altres tipus d'elements típics de la nostra cultura econòmica d'aquí de les illes de l'any passat, del segle passat, perdoneu, i també forma part d'un grup de recerca també de la Universitat Autònoma de Barcelona arrel d'aquesta beca que va obtenir des de l'Ajuntament de Sant Llorenç. Com que se van fer unes jornades en el mes de març que tenien una certa, diguem-ne, acreditació científica, a través d'aquest pregó el que pretenien també i a través d'aquest muntatge que ella mateixa ha fet de divulgar una miqueta, de fer un acte més divulgatiu i perquè pogués arribar a molta més gent, ja que ella se va entrevistar a moltíssimes de persones o bastantes persones d'aquí de Sant Llorenç que s'havien dedicat a aquesta activitat, ha obtingut moltíssima informació i a més també van considerar que era molt adequat en aquests moments que encara hi ha molta gent que va tenir una connexió directa amb aquest tipus d'activitat econòmica allà on era desenvolupada bàsicament per les dones d'aquí del municipi, concretament del nucli de Sant Llorenç, també algunes de Sant Carrió, però sobretot d'aquí de Sant Llorenç, era el moment adequat també després d'haver fet aquest estudi i d'aquesta feina gairebé científica, molt científica, fer que pronunciàs el pregó na Lourdes Melis. Ell ara baixarà aquí baix perquè hem de passar un vídeo que ella ho anirà explicant des de baix, perquè l'organització ha trobat que podia més fer-ho tècnicament des de baix que des d'aquí dalt perquè vosaltres ho podeu observar molt millor. Moltes gràcies i un fort aplaudiment per na Lourdes i gràcies per haver volgut venir a pronunciar aquest pregó enguany aquí a Sant Llorenç. Gràcies.